La cooperativa Coure d'Olot, amb el suport de l'Ajuntament d'Olot, la Diputació i la Cambra de Comerç de Girona, ha organitzat el segon encontre internacional de ceràmica contemporània sota el títol d'Estiu Japó 86. Enguany, 7 prestigiosos ceramistes nipons han treballat davant de 300 persones durant una setmana al Mas La Coromina, a Vall de Bianya, prop d'Olot. Amb aquesta iniciativa, la cooperativa de ceramistes Coure ha volgut impulsar la ceràmica de creació a Catalunya i a l'Estat, proporcionant un coneixement directe del treball i l'obra de reconeguts autors del Japó. L'encontre no ha fet res més que revifar una molt antiga influència de la ceràmica oriental sobre Occident. Conferències i projeccions han completat el programa. Era una època que el Japó estava de moda. Sí. Tothom parlava del Japó, les empreses japoneses venien aquí a Catalunya, es va inaugurar el restaurant japonès a Barcelona, el primer que hi havia. Això, de fet, és el que diu... No sé si això vas mobilitzar una miqueta tot això i vam contagiar una miqueta d'aquesta eufòria perquè nosaltres també teníem una gran influència de la ceràmica oriental. Aleshores era com la base, no?, la ceràmica oriental. Aquest fil cap al Japó ja venia de la seducció per la ceràmica de Bernard Leach i Soji Yamada, que en l'Inter-RQ ja es va projectar un vídeo de com treballava el Soji Yamada. Era un vídeo molt interessant que ja l'havíem passat. Llavors aquest fil, d'una forma natural, venia a posar valor a la ceràmica japonesa i llavors el que vam canviar va ser, en comptes de la ceràmica tradicional, passar a la ceràmica contemporània. I això va passar per atzar una mica amb un catàleg que em va venir a les mans de l'Associació Internacional de Ceramistes, com es diu, l'acadèmia, en comptes de l'associació, havien fet el congrés a Kyoto i havien editat un catàleg de l'exposició que s'havia fet a Kyoto. I allà figuraven bastants dels que vam seleccionar. I jo recordo com a referent aquest catàleg. I després potser vam estirar altres informacions per acabar de fer la selecció. Per confirmar-la, em sembla que vam demanar fotografies que ens enviessin abans de confirmar la selecció. Sí, que van així, sí. En la documentació que hem guardat hi ha aquestes fotos de les seves peces i jo recordo que en el cas d'en Koye teníem dubtes amb la peça aquella blanca estirada així, que a veure què feia més aquell home a part d'això, i bueno, va sortir la selecció. L'anècdota, Claudi, que recordo, que va ser molt bo, que dubtàvem i vàrem veure la foto d'en Koye, la foto d'aquell personatge, la cara, i allò ens va dir aquest que sembla boig. I el vàrem encertar de ple, perquè va ser un dels elements més importants. Que va enamorar tothom. O sigui, les peces gairebé no coneixíem gaire, allò era raro. Però aquella imatge, aquell personatge, que se li veia la força que tenia. I no us heu preguntat mai per què van acceptar venir? Jo m'ho va preguntar uns francesos que ells havien, a través de la Agiko, que ells havien intentat fer-ho oficialment a través d'una ambaixada amb molts diners a darrere i no s'havien sortit. I en canvi nosaltres, i per això els va picar la curiositat, els havíem pescat. Sí, va ser un moment aquell, o sigui, estan en el moment just.
barreja. Saps si es I van Espanya interessar era moda, per saber qui eren nosaltres o no es van interessar? Ho vàrem veure, ho vàrem viure, vàrem quedar... vols dir, Van des vindre, de però fora? abans. Si des d'allà es van dir qui cony són Qui són aquesta gent, aquests? qui són aquesta gent que fan això. Penso No que sabem. dels que vam triar, ningú va dir que no. O sigui, penso que els que vam triar van venir tots. Sí. No van haver de canviar un per altre. Bueno, perquè... I viatjar els agrada als japonesos, viatjar, sortir hi havia dues coses, em sembla que jugàvem una mica a favor, que era Espanya estava de moda en aquell moment, que no sé què es havia fet, que els hi sonava a Espanya, i per l'altra que havíem agafat el grup aquest de Kyoto, que eren 3 entre ells amics coneguts, que ja es coneixien, i que vam fer d'interlocutor un dels 3, no sé qui era, em sembla que era el Morino, ens feia d'ambaixador allà, i això els hi devia agradar, els hi devia... no sé ben bé per què. Penso que les 300 persones que es van apuntar estaven molt receptives a tot el que podia passar. Llavors, no fa la feta que per aquí vam tenir un avantatge. Aleshores, havia d'anar molt malament perquè aquestes 300 persones tinguessin una decepció. I va anar tot al revés, o sigui, el fet de que tot anava marxant més o menys com es tenia previst. Tot l'acte aquest, tots els dies el teníem molt trebat, Amb la gent, no teníem res coses a l'aire, Tot estava molt pautat, molt organitzat. Hi havia només un espai després de dinar, que em penso que no hi havia cap... No, i nosaltres ens reuníem una vegada o 2 al dia per tot això, o sigui, no era una cosa que sortís bé perquè sortís bé, no, estava treballat, no ho sabem. Sí, perquè el mètode de treball això era molt curiós, no? La gent, quan tu deies la gent, diguem, com ho rebia, clar, la gent estava molt respectuosa, diguem, al voltant d'un personatge, diguem, que estaven allà treballant i la gent s'ho mirava d'una manera molt bueno, com en una classe, no? Vull dir, hòstia, el professor està treballant. I després, jo em sembla que vam en l'estiu Japó pròpiament, en les setmanes aquestes, hi van haver coses espontànies, com per exemple aquell banc de barbotina que es va fer al riu. al riu. Sí. Hi va haver part que se'n van enterar, però els altres no se'n van enterar. I hi havia com una llibertat dintre d'un marc sòlid, un marc que propiciava aquesta diversitat i aquesta llibertat seriosament, agafat en sèrio. Això sí que valdria la pena parlar-ne, de com interactuem amb els japonesos aquests sense saber l'idioma i aquells traductors que ens van venir. Això em sembla molt interessant perquè va ser un moment de dificultat extrema. Més que tot la dificultat és que com van veure aquí eren persones totalment tancades. Jo em vaig acostumar a mirar-los de lluny perquè costava d'apropar-m'hi. Perquè el primer dia els vam acompanyar a visitar Ripoll, el monestir de Sant Joan d'Albadeses, i amb una furgoneta els vam carregar tots amb el guia i anava allà i estaven, jo no crec que ni al·lucinats, no entenien res, pràcticament ni parlaven. Era una cosa molt difícil, els anàvem acompanyant, explicant les coses, però ells estaven... Ni entre ells, Va costar uns dies a començar un contacte i podem dir que després va acabar bé perquè vam fer aquell dinar que és a teu, Joan, aquell sopar, el dinar, un sopar, I va ser fantàstic, no? El que jo recordo, renyable, és que ells sempre també es miraven aquesta cosa, no? I varen disfrutar de la cosa mediterrània, del vi i del sopar, que varen acabar tots cantant, com si fossin en Joan Petit com balla, tots junts.
un d'ells que havia estat als Estats Units Morini. i precisament era el que feia que fessin la ceràmica que feien. Perquè jo recordo haver comentat que precisament el fet d'anar als Estats Units els va alliberar molt. O sigui, al Japó, el que és les normes, no? Diguem, tot és com molt estricte, però inclús amb ceràmica, tot és molt estricte. I en el moment en què ells van als Estats Units, se'n donen compte de que tot és possible. I aleshores, bueno, hi ha com un alliberament enorme. I per això la ceràmica que fan, inclús aquells, recordo aquells daurats, per exemple, que quan tu els veus et crida com molt l'atenció, no? Perquè penses, bueno, té un punt com kitsch, no? És allò massa agosarat d'alguna manera. És que allà hi havia tradicions molt diferents, que més els veies treballant i estaven molt contraposades unes amb altres, perquè hi havia aquell tan metòdic que feia la porcellana, que no podies ni mirar per l'amarilla perquè no perdés ni un grau, o sigui, hi havia unes tradicions molt tancades i després hi havia la noia aquella que feia aquelles coses pop, que era molt diferent ja. De fet, quan els vam triar ja més o menys buscàvem això, no? Que fossin coses diferents, que no fos tot monotemàtic, no? Jo crec que hi va haver el tema Koye, que va ser com la metge que feia que tot això anés en positiu, però de manera que per mi era inimaginable. Jo això no m'ho imaginava. M'imaginava que funcionés, que hi hagués intercanvi, perquè, per exemple, jo recordo que cada ceramista passava diapositives i tot era com coses que ja has vist. O sigui, ja ceramistes d'aquí ja se dedicaven a passar diapositives, a explicar la seva obra, d'on havien començat, i tot era més del mateix, no? Només que era japonès. Però jo penso que en Koye, la manera d'actuar ell cada dia, no només un dia, sinó era cada dia, perquè cada dia hi havia novetats, o sigui, i la gent esperaven, bueno, què farà avui, saps? I era una sorpresa constant, I on va haver el colofó va ser el dia que estàvem sopant, penso que era a casa teu, Quim, que en Claudi i jo estàvem passant la pel·lícula, que era l'únic que portava una pel·lícula de 8 mil·límetres, que sí? No, 16. De 16 minuts, que no va donar-hi cap importància perquè ell no hi era a la pel·lícula. Bueno, però hi havia obra seva. Ell només va dir, no, està bé això, penso que t'ho va comentant a tu mentre anàvem a passar-la. I ell es va quedar a sopar amb els companys. Quan estàvem ballant. Ah, exacte. I vau venir a buscar. I estàvem passant la pel·lícula i era tan impactant la pel·lícula que vam anar a buscar, perquè hi havia com un reclam. La gent volia. Sí, la gent volia veure'l, tocar-lo i agrair-li el que havia portat. Esclar, això, almenys jo veig que és una cosa que no ens podíem imaginar. El que passa és que el que veig que en general aquí estem donant a Mancoí una influència decisiva. I jo trobo que sí, que l'ha de tindre en quant a comunicació i en quant a relació, però és el que més s'assemblava a el que a vegades fèiem aquí nosaltres, que hi ha una miqueta més de teatre, i en canvi, exactament com el showman. I llavors, clar, la interpretem més bé que el showman, perquè aquí estem acostumats al showman. Però jo trobo que l'estiu Japó, si es va tractar d'alguna cosa, va ser de serietat amb el treball de tots els ceramistes. Això és el que va fer canviar el concepte de la ceràmica. Bueno, però vull dir que nosaltres estem aquí, en un moment donat sembla que el Koye hagi... No, ja, és l'anecdòtic. No, i jo em sembla que és l'anècdota bona, però anècdota. En canvi, jo el que personalment vaig trobar és
la seriositat amb què s'agafaven la feina d'aquella gent, el mètode de treball, totes aquestes coses. Hi havia 7 ceramistes, o millor li va influir la Mishima o algú altre, Però jo crec que Coye, de fet, és una mica la llibertat i una certa conceptualització de la ceràmica. Quan ell fa aquella peça, fa aquella línia que crema, fa ceràmica, no sé com dir-ho, és allò, la peça és la terra, no? La peça és el món, no? Per dir-ho d'alguna manera. I jo ja ho fa un tot, no sé, és una part molt conceptual. I després l'altre, la seriositat, és allò de dir la peça com a peça d'art, no? Però la repercussió que va tenir amb els ceramistes, a part d'en Coye, aquest sí, l'anecdòtic, però els altres, en Morino i aquests, el respecte amb què treballaven la peça, que es posaven davant la peça i estaven allà hores i hores gratant, allò jo crec que és el que va impactar. No era tot així, era un concepte diferent. Aquí la ceràmica semblava que havia de ser de torn però aquella cosa tan pensada que duien l'esquema ben fet, va dir, ostres, la ceràmica pot ser una altra cosa. El Yanagihara mateix, que cada peça l'havia de coure 3 o 4 vegades perquè els colors eren diferents segons quines temperatures que hi havia, i clar, tot això. Varen estar en el lloc adequat en aquell moment, vull dir, històricament també és important. Vam preparar el lloc, vam preparar. Que vingués tanta gent. No ja estava, no el vam fer nosaltres. Era perquè la gent no volia. Però el vam fer nosaltres. El vam fer, per això dic que ara, amb els 30 anys que fa que ho hem fet, te sents bufat d'haver fet allò, no parlem després de la continuïtat, però fins allà va ser perfecte. Vull dir, jo me'n recordo... Oportú. Sí, oportú. A Pamplona, no sé, estava viatjant, un dia ve una dona i Carrillo, em fa una abraçada, no la coneixia, i diu, gràcies per haver muntat a l'estiu Japó. Diu, per mi va ser, diu, això ja et paga, en certa manera. Tornem a alterar els moments que hi havia generals, o sigui, la gent estava molt necessitada d'estímuls nous, des del fet del Japó, el fet de tot això, perquè pràcticament tota la gent que venien eren ceramistes o que volien ser ceramistes, entens? Llavors necessitaven fons per veure, llavors clar, passa que els vas portar un plat boníssim i que va sortir molt bé, no? Però hi ha uns comentaris, bueno, a la revista ceràmica d'Antonio Vivas, l'any passat o fa 2 anys ho vaig llegir, una pregunta que feia, diu, sous conscients de lo que heu fet, que heu modificat tot el que és el concepte de la ceràmica a Espanya i el mateix comentarista deia, hi ha hagut un abans de l'estiu Japó i un després de la ceràmica a Espanya. Vull dir que va ser un... Jo m'ha quedat això, de que la gent que trobes diu, ostres, que allò va ser una bomba, va ser un revulsiu. Tot això totalment convençuts, tots, em sembla. Sí.